Litoturia patrocina L'Orache. Bona vesprada. La primavera no ha pogut començar més freda. Des de les 5 i 15 minuts de vesta vesprada hem estrenat estació des del punt de vista astronòmic. Durarà 92 dies i 18 hores fins al proper dia 21 de juny, que començarà de forma oficial l'estiu. El més significatiu de cara als pròxims dies és que el pròxim cap de setmana, la matinada de diumenge, de dissabte a diumenge, hem de canviar l'hora, hem de ficar l'hora avançada i, per tant, dormirem una hora menys, però entrarem en l'horari d'estiu. I avui, tot i haver començat el dia amb el cel prou lliure de núvols a tota la comunitat, hem tingut una frangeta de núvols que s'ha passejat de nord cap al sud a partir de migdia. Ha impedit que les temperatures pogueren pujar fins i tot més allà d'un o dos graus a les comarques de més al nord de la comunitat, i fins i tot són núvols que han deixat de forma puntual algun ruixat de caràcter dèbil. Un dia molt fred per donar la benvinguda a la primavera, amb temperatures que en moltes zones del nord i de l'interior no han passat de 0, 1 o 2 graus, a més amb el cel ennuvolat. La resta de comarques del centre de Castelló, temperatures entre 7 i 8 graus en punts de l'interior de València o també d'interior i nord d'Alacant, temperatures entre 5 graus que, per exemple, hem tingut a Titaguas, també a moltes poblacions, pedanies de la Plana d'Utiel-Requena, 7 graus a Llora i a Jalance, 9 graus a Villena i Alcoi. A les comarques més centrals, temperatures de 10, 11, 12 graus, i en punts de la costa tampoc han pogut pujar molt, situant-se al voltant dels 14 graus a Alacant i a Castelló, 13 a València, 15 graus de temperatura màxima, la més alta d'avui l'hem tinguda a Torrevieja. Demà, les pròximes hores, el vent continuarà sent protagonista, vent que arrossega aquesta massa d'aire freda que la deixa, la deposita just damunt la comunitat valenciana, i les temperatures d'esta pròxima nit fins i tot podrien baixar lleugerament. El vent accentuarà la sensació de fred i fins i tot podrà impedir que les temperatures puguin baixar molt. Tindrem presència d'alguns intervals de núvols, sempre més abundants al nord i per interior, acompanyant eixe vent de mestral. De vesprada, algunes pinzellades de núvols alts, també més freqüents, més abundants en punts de l'interior, i temperatures màximes sense canvis o una miqueta més altes. De nou, les gelades seran protagonistes esta pròxima nit i matinada en punts del nord i de l'interior. És que a les comarques més centrals les temperatures no pujaran o no baixaran fins a 1, 2, 3 graus, i en punts de la costa temperatures també de rigorós hivern, mínimes de 5, 6 graus. Les màximes amb dificultat demà arribaran als 15, 16 graus, un parell de graus més altes que les d'avui, també en punts de l'interior. Dijous encara serà un dia marcat pel vent a la meitat nord de la comunitat, anirà perdent força al llarg del dia, un vent de mestral que encara portarà alguns núvols a la meitat nord de la comunitat, més sol al centre cap al sud, o a partir de migdia el vent quedarà quasi encalmat, o fins i tot podrien entrar les brises al litoral de la meitat sud de la comunitat valenciana, i les màximes pujarien de nou una miqueta. La nit encara serà ben freda. Divendres es creuarà un front de núvols, portarà vents de ponent, això farà pujar les temperatures en punts del litoral, donarà precipitacions més probables en punts de l'interior, però tampoc descartem alguna pluja al llarg del dia en les zones més costaneres. Dissabte, una volta ja passat el front, tornarà a bufar el vent de mestral i tornaran a baixar les temperatures. Litoturia ha patrocinado L'Orache.